pròxim 21 de desembre podran votar més de 5,5 milions de catalans, segons les dades del CEN. D'aquests, si ho volguessin, n'hi ha prop de 225.000 que ho faran o que ho podrien fer des de l'estranger. Molts d'ells ja fa temps que estan dient que votar des de l'estranger és una autèntica odissea. De fet, a les xarxes socials fa dies que es poden llegir missatges de catalans residents a l'estranger amb problemes per fer els tràmits i rebre la documentació necessària per poder votar. Aquest és el cas, per exemple, de dos catalans que viuen a l'estranger. L'Oriol Ferrarons, que viu des de fa 8 anys a Taipei, a Taiwan, i que encara espera a hores d'ara que li arribin els papers, i del Sergi Marzábal, que viu, en aquest cas, a Texas, i que es queixa que els passos a seguir són complicats i farragosos, i que, de fet, les ha rebut les paperetes, per entendre'ns, quan ja no hi comptava. El dia 7 de desembre sortia ja com a enviat a correus i llavors et diu salido a Oficina Internacional de Origen, que vol dir que ho han enviat de correus a la central des d'on envien els correus cap a fora, etc. Vol dir que encara està allà a Madrid i encara no ha sortit de Madrid. Amb el sistema del vot pregats, com us vaig comentar, com us he dit, tot s'enredareix molt, tot és molt dificultós, tot és molt farragós i les dates són molt curtes per poder-ho fer. Si Correus té un sistema per seguiment de les paperetes, hauria de funcionar. Si no funciona, millor que no el posin. Ara mateix segueix dient que les meves paperetes no han sortit d'Espanya i estava per deixar-ho córrer. Les paperetes han arribat físicament, a casa, per correu express, per avió. Ja l'he obert, l'he mirat i hi ha els tres sobres, els 3 envelops, 2 certificats, unes instruccions i les paperetes. Com que aquest és un debat que hi ha en les últimes conteses electorals, de fet, des de la reforma, que em sembla que és el del 2011, amb efecte el 2012, cada vegada surt. Pere, repassem quins són els passos per votar per correu des de l'estranger. Sí, important perquè, com deies, estem parlant de 226.381 persones. Que hi tenen dret, no? Sí, són 30.000 més que fa 2 anys, perquè el cens de residents a l'estranger s'ha augmentat en un 15% en aquests 2 anys. Què és el que cal fer? Primer cal diferenciar entre si la persona és resident permanent o no a l'estranger. En el cas dels residents permanents, acostumen a estar inscrits al cens electoral de residents absents. El conegut com a CERA són aquestes 226.381 persones. Quan es fixa en la data d'unes eleccions, cal anar al consolat corresponent per comprovar que la persona està correctament inscrita en aquest cens. En cas que no sigui així, s'ha de fer una reclamació i esperar que es resolgui. Un cop es comprova que aquesta persona està dins del cens i ho ha comprovat el consolat, cal demanar a la Junta Electoral Provincial de l'Oficina del Cens Electoral Catalana la documentació per poder votar. I això es pot fer per diferents vies, per internet, correu postal o per fax. A partir d'haver fet la petició, cal esperar el que estava fent aquest ciutadà català a Texas, esperar fins a rebre les paperetes electorals que arribaran per correu postal al seu domicili, amb el sobre també per fer aquest vot. Un cop es rebin, la persona pot votar de diferents maneres. Ho pot fer per correu també, retornar una carta, o també presencialment al consolat on hi ha urnes físiques on es pot dipositar el vot. Fet això, les paperetes s'envien a Madrid, des d'on es distribueixen a les juntes electorals provincials corresponents per fer-ne el recompte oficial. I en el cas dels residents no permanents, què han de fer? Donar-se d'alta com a no residents al consolat i votar com si es fos resident permanent, per tant, seguint també tot aquest procés. L'altra opció, com que no són residents permanents, poden no donar-se d'alta, tornar a Catalunya i votar presencialment com els 5.328.000 catalans que ho podran fer a les seves poblacions. Una certa burocràcia ja, diguéssim. Sí, no és ràpida. Justament, com que sobre aquestes eleccions hi ha el focus posat per motius molt diversos, ara en parlàvem d'un, s'està parlant ja, des de fa dies, si hi ha una ombra de topinada. De fet, el mateix govern espanyol reconeixia que està preocupat per les mesures de seguretat a l'hora d'aquest recompte. Per això ens semblava interessant, per tot plegat, primer per les queixes pel vot del correu, però també per aquestes darreres informacions, poder parlar una estona avui amb qui està al capdavant, per entendre'ns, del dispositiu electoral en aquesta ocasió. És el delegat del govern a Catalunya, el senyor Enric Millo, a qui saludem a aquesta hora, com dèiem, i agraïm que ens atengui, senyor Millo, d'entrada, començant, si li sembla, per aquesta qüestió del vot per correu, perquè ara són aquestes eleccions, però en les últimes eleccions ens hi hem trobat. Vostès tenen constància d'aquestes dificultats a l'hora que arribi a temps tot i que els terminis no siguin tan curts
discurs ni les gestions tan farragoses i, d'alguna manera, si s'ha pres alguna decisió per millorar-ho. Sí. Bé, bon dia, gràcies per convidar-me a participar avui en el programa. Crec que és important el tema que es tracta i val la pena afegir-hi o aportar-hi la màxima claredat perquè tothom tingui coneixement de com s'han de fer les coses. Acabo d'escoltar l'explicació que heu fet en relació als residents permanents, els que no ho són, com han de votar. És perfecte, és correctíssima la informació. És evident que l'objectiu del govern és que tothom que tingui dret a votar pugui votar. Aquest és l'objectiu, per tant, no tindria sentit no fer tot l'esforç necessari per garantir que tothom que té dret a votar el dia 21 ho faci. Aquest és l'objectiu, la voluntat i el que el govern ha de garantir. Això és així. Aleshores s'han pres ja mesures concretes per facilitar efectivament que aquests tràmits, que efectivament tenen una certa complexitat, és evident, hi ha més de 5,5 milions de persones que poden votar, alguns dels quals, aquestes xifres que vostès han donat, estan a fora, i tant hem de fer el possible perquè puguin votar. Les dues mesures més importants que s'han pres, a part d'agilitzar al màxim tota la tramitació burocràtica interna, que depèn de la pròpia administració, però el que s'ha fet, que no s'havia fet en eleccions anteriors i que aquesta vegada sí que s'ha fet, ja en aquests moments són dues coses. En primer lloc, per a aquells que vulguin, que estan a fora i dipositen el vot per correu, que l'envien per correu, el topall que hi havia, que estava fixat per al 16 de desembre, aquest topall s'ha ajornat, s'ha ampliat fins al dia 20. Per tant, el que fem per evitar precisament que hi hagi aquest tipus de problemes que feia un moment com vèiem, doncs és ampliar el topall. El que era fins al dia 16 inicialment ha estat modificat i ha estat ajornat, ampliat fins al dia 20. Per tant, hi haurà aquest termini fins al dia 20 per poder-ho fer. Per tant, guanyem temps, guanyem tranquil·litat, serenitat i garantim que tothom pugui votar. Aquesta és la primera mesura que ja s'ha pres. La segona, en relació al vot presencial, és a dir, el que es pot fer directament a l'ambaixada o al consolat corresponent, on hi haurà urnes físiques per dipositar la papereta allà, el termini era inicialment fins al dia 20 també, o fins al dia 19, perdó, i s'ha ampliat 2 dies. Podrà votar-se fins al mateix dia de les eleccions, fins al mateix dia 21. Aquesta jo crec que és una mesura important perquè vol dir que aquells que no hagin pogut fer d'una manera o d'una altra el seu vot, per la raó que sigui, fins al mateix dia de les eleccions, doncs el que s'ha fet és ampliar el termini i ampliar-lo en 2 dies, de manera que el mateix dia 21 de les eleccions, aquells catalans que estiguin a fora i no hagin pogut resoldre aquesta situació, doncs han d'anar al consolat corresponent o a l'ambaixada i allà podran dipositar el seu vot. Això, per tant, després s'envia als col·legis corresponents i fins al dia 24, em sembla que és concretament, doncs es pot anar fent el recompte d'aquest vot que ve de l'exterior. Per tant, jo vull transmetre un missatge de garantia i seguretat que tothom podrà votar. Li volia, senyor Millo, perquè no és la primera vegada que s'amplien terminis, a vegades són els propis partits polítics, crec que aquesta vegada Junts per Catalunya també ho havia demanat, que ho demanen davant les dificultats, però clar, si hi ha en diferents contextes electorals la Junta Electoral Central la que ho ha decidit. Sí, la sensació que no s'arriba a temps per burocràcia, per terminis, per dificultats, pel que sigui, fins a quin punt no s'ha de prendre una mesura una mica més contundent? Li dic perquè aquesta mateixa setmana la directora general d'Espanyols a l'exterior i d'Assumptes Consulars del Ministeri d'Assumptes Exteriors va dir al Congrés que efectivament les persones que viuen fora perceben aquest vot rogat com una dificultat per exercir el seu dret a sufragi i d'alguna manera reconeix que potser hauria arribat el moment, en el segle XXI, per entendre'ns, en l'era d'internet, de trobar la manera de poder fer aquest vot per un sistema electrònic, per un mètode telemàtic, molt més fàcil per tothom, no? Efectivament, ho entenc perfectament i aquesta és una reflexió, em sembla que és atinada, però aquest és un altre debat, és a dir, una qüestió és garantir per aquestes eleccions del dia 21 de desembre que tothom que té dret a votar ho pugui fer, amb total garantia, amb plena garantia, i això serà així. I un altre debat és veure de quina manera els nous sistemes de comunicació i per tant, les noves tecnologies permetrien en el futur establir altres mecanismes que permetin votar telemàticament, com vostè apunta. Però aquest és un altre debat. Això no es pot fer de manera precipitada, de cap manera, i això, evidentment, s'ha de fer amb plenes garanties, i possiblement no només des de l'exterior, per què no des d'aquí mateix, no? Però aquest és un altre debat que crec que s'ha de fer amb molta calma, amb molta cura, i que evidentment no té sentit anticipar-se i aplicar-ho amb premura i amb precipitació. Per tant, el que és important, al marge d'aquest debat que vostè planteja, que sembla molt raonable, és garantir que el dia 21 de desembre tothom
tots els catalans i catalanes que tenen dret a vot ho hagin pogut fer. Tenen alguna dada, senyor Millo, en aquesta contesa electoral, quanta gent d'aquests que hi tenen dret, aquests 200.000, després tots no fan la gestió? Ho dic perquè moltes vegades també s'ha denunciat que dels que fan la gestió i que en principi voten, després no tothom li acaba d'arribar els papers i per tant no tothom pot exercir. Han fet algun càlcul o tenen ja alguna dada per dir-nos quanta gent ha demanat votar des de l'exterior? No tinc la dada concreta, sé per les últimes estadístiques que m'anaven arribant que hi havia un increment notable de persones que s'estaven interessant en antelació per poder-ho fer, i em sembla que és molt positiu, però jo crec que el més important en unes eleccions és que hi hagi la màxima participació possible, i aquestes són unes eleccions importants i crec que és bo, no li puc dir una dada concreta, però sí que ens consta que hi ha un interès especial, notable, en poder participar, i repeteixo, per mi és una bona notícia. Escolti'm, aquests dies també hem vist gent que rep targetes del cens electoral de gent que no viu a casa seva. I, insisteixo, com que són unes eleccions realment molt especials, hi ha la lupa molt posada. Està passant alguna cosa amb aquestes targetes censals? No, en absolut. És a dir, aquestes possibles qüestions que hi pugui haver-hi, que sempre s'han produït, que no passa ara, sempre s'ha produït, tenen una relació directa amb l'actualització censal de cada un dels ajuntaments. El que és el padró, el que és el cens inicialment, la base surt de la informació que facilita el propi ajuntament. I allà on s'han detectat, sempre, això no és cap novetat, allà on s'ha detectat alguna anomalia, alguna disfunció, alguna dada que no estava correcta, que no estava actualitzada, el que s'ha fet automàticament és corregir-ho. Quan es detecta aquest tipus de disfunció, el que fa és corregir-se, però això forma part del que sempre s'ha fet en tots els processos electorals, d'actualitzar, de revisar, precisament per aquest motiu es rep la tramitació censal abans, per poder-la també, si hi ha alguna dificultat, poder-la corregir. Per tant, jo vull transmetre aquest missatge de que ningú... És inconcebible pensar que hi pugui haver-hi alguna manera de mirar de fer coses que desnaturalitzin la transparència, la netedat del procés. Això és inconcebible. I per tant, els mecanismes són els de sempre, és a dir, aquestes eleccions es faran exactament igual que es van fer les eleccions del 27 de setembre del 2015. Exactament igual. Els representants se'ls elegeixen els mateixos, els funcionaris i experts que hi treballen són els mateixos, l'empresa que ho ha fet abans ho farà ara, per tant, és inconcebible perquè seria tant com qüestionar totes les eleccions que s'han fet anteriorment a la que es farà el dia 21 de desembre. La garantia és total, el procés és net i transparent, i aquesta vegada, evidentment, amb un cens electoral contrastat, amb uns col·legis electorals legals, amb urnes transparents, és a dir, es fa amb totes les garanties com sempre s'ha fet. Però vostès mateixos estan preocupats... Precisament reforçar els mecanismes. Jo deia, senyor Millo, que vostès mateixos, i ho llegim avui també a la premsa, estan preocupats sobretot pel recompte, per la nit del recompte, fins al punt que em sembla que també estan blindant la possibilitat, no amb el resultat definitiu, que és el que després es torna a recomptar de manera manual, sinó els resultats provisionals que tots donem per definitiu la nit electoral. Vostès temen que hi hagi un atac informàtic a l'empresa que ho farà, i crec que han preparat també tot un sistema alternatiu. Expliqui'ns com es plantegen aquesta nit electoral. Sí. No hi ha cap indici que ens faci pensar que hi hagi d'haver cap problema en aquest sentit, no hi ha cap indici. El que sí que hi ha una actitud de prevenció per part del govern espanyol a davant d'informacions que han circulat de processos anteriors, i no a Espanya precisament, sinó a altres països a l'exterior, de la possibilitat que informàticament hi hagi algun intent per alguna part d'intentar entrar-hi en els sistemes. I això, la tasca preventiva consisteix precisament en prendre mesures des del punt de vista tecnològic per blindar al màxim els sistemes de trasllat, de comunicació, de traspàs de dades, des dels col·legis electorals cap al centre de recompte, perquè la informació que es dona provisional sigui correcta, és a dir, que no hi hagi cap interferència en la transmissió de les dades. Però vull deixar una cosa molt clara. Els resultats sempre són els que es corresponen
amb allò que els ciutadans han dipositat amb el seu vot. Les actes electorals de cada mes electoral són públiques. Hi ha representants dels ajuntaments, representants de la Generalitat, representants dels partits polítics que fan la funció d'intervenció i apoderats durant tota la jornada electoral. I les actes signades a cada mes electoral són les que després es contrasten amb el resultat final per tal de garantir que el resultat és el que ha de ser. Per tant, que ningú tingui el menor dubte, seria inconcebible, perquè ho és, perquè és impossible, que el resultat sigui alterat. Per tant, la voluntat de tots i cadascun dels ciutadans i les ciutadanes catalanes del dia 21 serà el que reflectarà el resultat definitiu en el recompte quan es doni a conèixer públicament. Sí, però, senyor Millo, i segurament potser aquella nit n'haurem de parlar, vostè i jo, però serà una nit electoral que potser hi haurà, vés a saber, 8 recomptes paral·lels, perquè l'ANC ja ha anunciat un recompte, alguns partits polítics han anunciat un recompte, perquè si no arriben a coincidir pot ser la nit de la confusió i la nit de la llavor d'una discussió dels pròxims dies fins que hi hagi els resultats definitius. Sí, doncs permeti'm que li digui, però això no ho comparteixo en absolut. No només no ho comparteixo en absolut, sinó que la nit electoral hi ha un sol recompte, un que té totes les garanties, que és el que fa la Generalitat. El que farà la Generalitat de Catalunya és el recompte que té totes les garanties. Per tant, si n'hi ha 2, 3, 4, 7 o 8 recomptes diferents d'entitats o associacions que pretenen generar confusió, fent recomptes paral·lels, que no reuneixen cap de les garanties, que reuneix el recompte oficial que fa la Generalitat de Catalunya, amb els mateixos mecanismes, persones i funcionaris de sempre, aleshores vol dir que hi ha algú que té interès especial en generar confusió. Però no hi haurà cap confusió, des del punt de vista, que li estic explicant, de que recompte oficial amb totes les garanties només n'hi ha un, que és el que fa la Generalitat de Catalunya, com ha fet sempre. Per tant, jo demano també a aquestes entitats que estan ja anunciant que faran recomptes paral·lels, etc., home, doncs que confiïn amb aquells que sempre han fet el treball i el recompte en totes les eleccions, sempre, que són els que ho faran el dia 21 de desembre. Per tant, que no generin amb anticipació, confusió i que no sembrin cap tipus de dubte sobre allò que és absolutament segur que l'única garantia total la donarà el recompte que farà la Generalitat de Catalunya, com ha fet sempre. Creu que hi ha algú amb algun interès per generar aquest tipus de dubte, més enllà del debat a les xarxes socials, que és un altre món, però creu que políticament detecta vostè... Sí. A mi no em correspon formular cap acusació sobre ningú, no em correspon en absolut, i tothom pot dedicar el temps al que vulgui, fins i tot el pot perdre, fins i tot. Tothom té dret a perdre el temps com vulgui, però que algú es plantegi fer recomptes paral·lels sense garanties, perquè qui faci un recompte paral·lel, aquest segur que no té cap garantia, no pot oferir cap garantia, no? Per tant, doncs, tothom és lliure de fer el que vulgui, només faltaria, i no seré jo el que prejutgi quina és la intencionalitat o la finalitat que pot tenir algú que anuncia que farà un recompte paral·lel sense garanties. No seré jo. Ara, el que sí que puc remarcar i assenyalar i subratllar i afirmar amb total seguretat és que hi haurà un sol recompte amb totes les garanties, que és el que oferirà la Generalitat de Catalunya. Senyor Millo, per acabar, sabent que vostè és un home que li agradi més o menys, sempre respon a totes les preguntes, o com a mínim intenta respondre-les. Em deixa preguntar-li per aquesta informació de l'agència FDI en què es va publicar que la policia havia trobat documents que provaven un suposat espionatge contra Xavier García Albiol i contra vostè, fet pels Mossos d'Esquadra. A vostè li consta això, senyor Millo? A mi no em consta. També he de dir que això és una informació que en tot cas formaria part d'una investigació judicial que està a l'Audiència Nacional i a la qual jo no tinc accés, per tant no em consta, i li he de dir, a més, que jo personalment no m'he sentit mai perseguit, però, en fi, en qualsevol cas, jo, com que no em consta, i és una informació que, si en cas que fos així, estaria en aquests moments en mans de l'Audiència Nacional, doncs jo tampoc m'hi pronunciaré. Li dic perquè és una informació d'aquestes que... I espero que no sigui cert. Perquè és una informació d'aquestes que es publica, després, de fet, des del Ministeri mateix de l'Interior també han dit que no en tenien constància. Però, clar, ja ha entrat en campanya. Clar. Sí, sap què passa? Que avui en dia es publiquen tantes coses que la dificultat de vegades és poder discernir on està la informació veraç i on són senzillament rumors o bulos, no? Ja dic, jo no li puc dir si és cert o no, el que sí que li puc assegurar és que no surt del Ministeri ni surt de la delegació del govern, evidentment, que a mi no em consta
i si li vol que li afegeixi alguna cosa més, jo personalment no m'he sentit mai perseguit, i si algú ho ha fet, doncs, i això es pogués demostrar, doncs ja hi haurà el moment de rendir comptes davant de la justícia. Vostè té plena confiança en els Mossos d'Esquadra en aquests moments? Jo tinc plena confiança en els Mossos d'Esquadra en aquests moments. Enric Millo, gràcies per atendre'ns aquest matí, principalment per les qüestions relacionades amb el recompte de vots, el vot a l'estranger, aquestes sospites que hi pugui haver, però ens semblava que aquesta informació requeria, ja que teníem l'oportunitat de parlar, de preguntar-hi a Enric Millo. Gràcies i bon dia. Estic a la seva disposició com sempre. Gràcies, bon dia. Bon dia, Enric Millo.